El projecte es tracta de, va sorgir de facilitar a les empreses que volien ser socialment responsables posar-los en contacte amb el territori, és a dir, s'entén la responsabilitat social amb tres vectors, l'econòmic, l'ambiental i el social, i les empreses tenien una certa deficiència amb aquest vector social a l'hora de col·laborar amb empreses i enfortir el territori de com fer-ho. Llavors, amb el consorci es va agrupar els projectes d'associacions que hi havia aquí a la comarca per posar en contacte empreses que volien fer donacions, tant econòmiques com amb espècies, amb els projectes que hi havia. Llavors, un dels projectes és el de Càritas, que ara us explicarà, i Gospel, que farà l'aportació. Des de Gospel Corca-roja, el concert que organitzem ara és la quarta edició, per tant fa quart any, i des del principi, des dels inicis, doncs, en contacte també amb el consorci, que ens va proposar la idea aquesta de que si és un concert benèfic, doncs ens acollíssim amb una de les seves entitats que estan a dins el projecte. Per tant, ens va semblar ideal, perquè un dels motius d'aquest concert de Gospel és la solidaritat, i l'altre també és la trobada dels cors. És una trobada de cors i aquests cors també fan un petit concert i el dematí, per exemple, es fa també un taller i després un dinar de germanor. En totes aquestes activitats també hi ha una part solidària de que els tiquets que es paguen, doncs una part també va a l'entitat solidària que aquest any ha estat la Creu Roja d'Olot. Esperem doncs, que continuem també amb aquest projecte perquè realment és un projecte que acull a molta gent i aquests concerts doncs, continuen siguent solidaris i bueno, que se'n benefici tota la gent d'Olot i comarca. Des de Creu Roja, com a receptors del projecte aquest que han triat el Gospel Corca-roja, a través del Connectem la Solidaritat, estem molt contents perquè podrem destinar doncs, els diners que es facin, que es recaptin, a un projecte, bueno, una campanya que en diem Aliança per l'Alimentació Infantil, que engloba diversos projectes, però tots en temes relacionats amb alimentació infantil. Aquí ho tenim dos projectes, tenim un tema de berenars amb uns nens que acudeixen a la Creu Roja a fer un reforç escolar, amb uns berenars saludables, però principalment en tenim un altre que és un tema d'alimentació fresca infantil per nens en períodes de vacances escolars. No? Ens trobem doncs, que la mainada que durant el curs escolar doncs, estan becats a través dels menjadors escolars i així, i tenen l'aport necessari en temes d'alimentació fresca, doncs en períodes de vacances escolars, estius i nadals, què passa? No? Aleshores hem iniciat un projecte conjuntament amb el Consorci d'Acció Social pel qual puguem becar aquestes famílies que tenen infants a càrrec per comprar exclusivament alimentació fresca, fruita, verdura, carn, peix i tot aquest tema. No? I estem bueno, molt contents doncs, que el Cor Gospel Garrotxa puguin contribuir una petita part en aquest projecte.